Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. Primer de tot, estem davant una moció pont, diria jo, per debats sobre reivindicacions futures a Madrid. Una moció per aigua, una moció que donarà molt de lloc en el Parlament si entre tots som capaços de desenvolupar-la. Són de 7 punts centrats en reivindicació d'insolidaritat, qualcunes concretes, qualcunes generals, que donaran també un marge a un desplegament posterior, i jo només volia fer referència a un dubte que tenc en el senyor Font. El punt número 9, és una reflexió en voce, el punt número 9 xerra de bonificar totes les mercaderies, les que entren també. I clar, això genera un problema també de competència en producte local, en producte agrari. No sé si després a la rèplica vostè podria aclarir un poc el seu posicionament, el seu punt de vista, que per nosaltres és important. I demanar-li també que se mantengui ferma davant l'esmena de Ciutadans de la no derogació de la reforma laboral. Per tant, sí que li demanem que en aquest punt s'hi mantengui. Nosaltres, per tant, estem d'acord amb el marc d'aquesta moció i el nostre compromís com a Més per Mallorca va en aquest camí. Nosaltres de Més per Mallorca hem desenvolupat un punt de programa que és la gent de Balear i té en compte un nou context històric, que és el govern Sánchez. Un nou context històric perquè estem davant un govern de pacte, un govern del PSOE amb una altra formació, amb Unides Podem, i en la col·laboració, en el suport estan de forces d'esquerres majoritàriament sobiranistes. Per tant, estem en aquest marc amb la mà estesa i amb moltes esperances dipositades. Però ja tenim sobre la taula 3 receptes que no ens agraden. L'ampliació de l'aeroport, 78 milions d'euros i les demandes del nostre sector agrari. Totes elles amb un denominador comú, la sobirania. I què vol dir sobirania? Vol dir capacitat de decisió, vol dir empoderar la ciutadania, vol dir decidir en qüestions estratègiques, vol dir ser competitius, vol dir poder cooperar amb marge de decisió i vol dir capacitat de resiliència. Diàleg i reivindicació. Vostè, senyor Font, em va fer referència en el diàleg i la reivindicació a la seva interpel·lació. Sempre ha de ser una constant, diàleg i reivindicació. El poeta i narrador Antoni Vidal Ferrando transmet una reflexió interessant quan presenta en el seu darrer llibre Quan el cel embolleix. Miram sovint el món des de la mateixa finestra. I això ens passa a Madrid. Ens miren sempre des de la mateixa finestra. Són rics, un paradís, uns suertudos que a sobre ens queixam, i fins i tot n'hi ha que ataquen directament, com la senyora Isabel Díaz Ayuso, presidenta de la Comunitat Autònoma de Madrid, que ens ha acusat la setmana passada per defensar la realitat insular a nosaltres i altres territoris. Des del diàleg poden treballar, primer per canviar aquesta finestra, fer-los veure i que prenguin consciència de les necessitats que tenim en les infraestructures hídriques, en les dades tan altes de pobresa, en la precarietat laboral i les baixes pensions, en la pírrica inversió en infraestructures com les de mobilitat, el alt cost de vida, habitatge i la cistella de la compra i els costos de desplaçament d'un ciutadà de Formentera. Passi-hi veient i veurem si estarien disposats a dir que això és un paradís per si. El marc que proposem de Més per Mallorca és un triangle basat en el diàleg, les reivindicacions per un bon finançament just i la consideració de la insolidaritat, en 3 avenços en polítiques progressistes i adreçades en el benestar universal de les persones. I el diàleg s'ha d'exercir a tots els nivells, però ha arribat l'hora també de centrar els esforços i alçar la veu en reivindicació i en mobilització, amb dues eines necessàries degut a la sordesa i la poca consideració històrica que ha tingut l'Estat per aquesta terra. A una mà sempre hi trobaran la bandera del diàleg de Més per Mallorca, però a l'altra també trobaran el puny de la reivindicació, perquè és ben hora d'alçar la veu amb aquesta qüestió. Des de Més per Mallorca tenim la gent de Balear basada en 6 blocs. Me permetin que vagi a un bloc social perquè crec que és important. El bloc econòmic i polítiques socials, la derogació de l'actual reforma laboral i aprovar-ne una de nova. Tenim tota una sèrie de realitats perquè moltes vegades ens demanem per què els lloguers són cars. Per què no podem fer front a la cistella de la compra? Per què no podem pagar les factures de la llum? Per què molta població no pot afrontar aquestes? I és vera que tenim preus alts, però també és vera que els sous han estat totalment congelats. I tenim una realitat creixent, que són els acomiadaments, i ho dic en majúscules, improcedents per una pràctica empresarial d'acomiadar la gent de major de 50 anys que ha assolit una carrera professional i un drets i alhora aprofitar-se de gent jove que en la situació de precarietat que vivim tenen uns sous molt més baixos.
Com a conclusions, Més per Mallorca defensam creiem en un millor finançament per poder fer millors polítiques i tenir millors serveis públics i així poder redistribuir de forma millor la riquesa que està concentrada en poques mans i poder generar llocs de feina i el benestar de les persones. Fa un any i mig més fèrem una reflexió pública. Les polítiques per desenvolupar el pacte, els acords pel canvi i un futurible pacte d'esquerres tenia un sostre de vidre que si no millorava el finançament no podríem arribar a assolir. Estem arribant en aquest punt. Per tant, és imprescindible. Aquest govern i la seva presidenta tenen un deure històric davant un govern de pacte d'esquerres de Madrid, de PSOE i Unides Podemos. També el té tot i cada un dels consellers, perquè més que mai el destí del govern de les Illes Balears i el de l'Estat aniran lligats. I la primera aturada, pressupost general de l'Estat i règim especial. Com deia en Miquel Martí Pol, tot està per fer i tot és possible, però també és cert que cada vegada la llista és molt més llarga i la propera moció d'aquí un any no seran de 7 punts, seran 20 i pico. Gràcies.